i ales de drac. És un compost d'un drac europeu. És l'única quimera de la ciutat de Barcelona. Vomita foc pel cul i pel cap. Segons la llegenda, la quimera Loki, que pot comunicar-se amb la llengua dels dracs, no va voler escoltar la crida perquè estava molt distreta vetllant el seu tresor. Això va fer que quedés separada de la resta de dracs i seguint el seu instint va trobar el seu lloc entre els dracs de les nostres terres, fent honor al seu nom que respecta el foc i l'engany. Aquesta fou construïda el 2013 i la van llançar 3 persones de l'Associació de Bèsties de Foc de la Quimera. Un aplaudiment per la Quimera, sisplau.